aquesta formació a nosaltres ens ha permès poder trobar una persona mínimament formada que ha acabat de fer-se a casa, això és molt important també, i que ens està donant uns resultats molt positius. Des del punt de vista dels ajuts, sempre va molt bé perquè et garantitza que aquesta persona, amb la seva formació i amb els ajuts, el risc que tens de que no funcioni és mínim. La formació per nosaltres d'aquest personal es impecable. En Pescadería Mercadona ahí he aprendido, por ejemplo, cómo filetear el pescado, el salmón y muchas cosas, pero aquí he aprendido más porque llevo aquí casi un año. Me siento muy bien porque he encontrado trabajo y esto antes me estaba como un perdido, ¿sabes? Ahora estoy mejor. El que ens vindria molt bé és que aquests ajuts es continuessin aplicant i aquesta formació que esteu donant es continués fent, perquè segur que necessitem més peixaters i peixateres per poder donar el servei personalitzat que necessiten els mercats municipals.